Cada any generem més tones de residus a l'illa. Per tal de fer-ne una bona gestió, aplicarem el que coneixem com les 3 R's. Reduir, reutilitzar i reciclar. L'abocador d'Eivissa té una vida útil limitada. Si seguim aquest ritme, en 12 anys ens quedarem sense espai. Abans de reciclar, hem de reduir i reutilitzar. Parlem de reutilitzar. El que tu ja no fas servir, segurament algú altre ho necessita. Tens moltes opcions. La roba que ja no necessites pot fer servei a un altre. Regala-la o dona-la a entitats benèfiques. Li donaràs una segona vida i, a més, contribuiràs en projectes de reinserció social. Fins i tot aquella roba que no està en bon estat pot fer-se servir per fer draps. Un altre producte que podem reutilitzar és l'oli de cuina. A casa, per exemple, pots fer sabó casolà, però si el diposites als contenidors apropiats es pot reutilitzar per fabricar biodièsel, pinsos animals. A més, recordem la importància de gestionar bé aquest residu. Cada litre d'oli contamina 1.000 litres d'aigua. Si el tiram pel desguàs, fa malbé les canonades i dificulta tot el procés de depuració. És important que els dipositem al contenidor correcte. També es poden reutilitzar joguerois, llibres, mobles, electrodomèstics, aparells electrònics. Si encara serveix, no llencis, reutilitza. Des de les deixalleries també es deriven productes en bon estat a entitats dedicades a la reutilització. Els mercats de segona mà i les plataformes web de compra-venda són bons recursos per allargar la vida útil de les coses que ja no necessitem. I recorda les 3 R's. Redueix, reutilitza i recicla. Per més informació, consulta la pàgina web www.conselleivissa.es.